ara intentarà transformar-lo pel Francisco Vidal. Aquí ho veiem, el número 17, el primer a llançar Cabanes, ha aturat Rico, llança Vidal i marca. El Teca que s'avança d'un gol, 4-3, quan estem a punt d'arribar al primer quart d'hora del partit, és a dir, a l'Equador d'aquest partit, anades a la semifinal de la Copa d'Europa.